El Premi d'Igualtat de Gènere per a la Comissió Joan Ramon Jiménez. Normal. Premi Millor Somriure d'Exposició de Ninot, Comissió Sant Feliu. Premi Millor Escena Juvenil, Comissió Sant Jordi. Raval, 66 punts. Ferroviària, 80 punts. Espanyoleto, 78 punts. Tercer classificat, Falla, Raval. Segon classificat, Falla, Espanyoleto. I primer classificat, Falla, Ferroviària. Millor Ninot, Falles 2018, per a la Falla, Murta Raval. Premi 164. Millor puntuació del rally per al cotxe número 10 amb 190 punts en un temps de 2 hores i mitja, Comissió Ferroviària. Premi a la millor disfressa del rally. Murta, 100 punts. Ferroviària, 43 punts. Raval, 43 punts.